Bé, bona tarda a tots i totes. Gràcies per ser aquí. Benvinguts a la darrera ponència d'aquesta WordCamp Barcelona 2023. Espero que ho estigueu gaudint. I ara tindrem amb nosaltres el Jordi Ruiz. Jordi Ruiz és un tortosí de 43 anys. Vale. Tenim una errada de... Bueno, disculpeu. D'Amposta. El Jordi va estar durant molts anys tècnic de suport i va decidir canviar el món de la programació, va entrar a treballar a una empresa de desenvolupament web i es va enamorar de WordPress. I avui ve a explicar-nos com crear el nostre propi plugin. Doncs endavant, Jordi, gaudeix. Vale, com bé ha dit, soc Jordi, vinc d'Amposta, això significa en ple cor delta de l'Ebre. Parlaré en accent ebrenc, no intentaré canviar l'accent perquè si no me costarà una miqueta més. És la meva primera WordCamp com a assistent i com a ponent. No havia fet mai de ponent a cap lloc. Vaig tirar al riu i vaig dir, va, em presento. I no ho sé, em van triar. Vaig dir que presentar-me bé, no ho sé. Val? És això, jo intentaré explicar-vos, bueno, ja veieu que toco una mica de tot, especialment estic ara últimament en WordPress i en Shopify, però a mi m'agrada més el WordPress, val? El Shopify és una cosa obscura que no volem entrar. Val? Val? I aquí, primer que res, això serà una xerrada introductòria totalment a la creació de plugins. Si ja sabeu fer plugins, ho sento, no ho sé si ja en feu, però jo us explicaré com començar, si sou, coneixeu PHP, com començar a fer plugins. Val? Primer, què és un plugin? Un plugin simplement és un tros de codi que s'executa a WordPress. Senzillament és un tros de codi que s'executa. Val? No té cap més... Bueno, sí que té més funcionalitat, però és això. Vale, què aconseguim en un plugin? L'abstracció de codi que ens permet... Nosaltres executem el plugin i si hi hagués algun problema, simplement entrar per FTP, borrem la carpeta, aquest plugin desapareix. Si ens genera algun problema, el codi està totalment aïllat dins el plugin i el podem llevar sense cap problema. Millorem la seguretat per això, perquè fem una abstracció totalment de les dades que s'introduïxen, que es gestiona el plugin. Té independència total en les actualitzacions. Nosaltres podem actualitzar tema i WordPress sense que el plugin es vegi afectat o podem actualitzar el plugin sense que WordPress i tema es vegin afectats, a no ser que el plugin tingui alguna funcionalitat, alguna funció, algun tros de codi que ja hagi abandonat WordPress i clar, això provoca que deixi de funcionar, com moltes vegades passa, que hi ha plugins que no s'actualitzen, actualitzem el core i deixa de funcionar tot. Llavors, la feina de formigueta de veure quin és el que està provocant això. I sobretot, la funcionalitat principal d'un plugin és afegir funcionalitats al WordPress. Clar, per això l'instal·lem. I ara em podríeu dir, l'eterna pregunta, què és millor, ficar la funcionalitat al tema o ficar-la en plugin? Para gustos colores. Cada un que faci el que vulgui. Jo recomano plugin. Un tema... Un client a la llarga te'l demanarà canviar. Si canvies el tema, has de parar a compte tot el que hagués ficat al Functions o hagués ficat a la modificació del tema, tot el que hagués ficat, l'hauries de passar al nou tema. Si tu tens un plugin, canvies el tema i cap problema, la funcionalitat del plugin segueix estant allí. Vale? Sense cap més complicació. Vale? Comencem. Val? El còdex. Jo fa poc em dedico professionalment a la programació, però fa molts anys ja vaig començar a introduir-me així una mica de manera autodidacta i sempre que feia alguna cosa jo anava al còdex de WordPress. I ara mateix, fa un temps, vaig entrar i dius, ostres, se n'està anant, m'està desapareixent el còdex i ara què faré? Vale, cap problema. Tenim el Developer Resources. Vale, aquí és la bíblia del WordPress. Vale, és el que era... L'antic còdex ara és el Developer Resources. Aquí dalt us he ficat uns QRs, depèn a quin lloc, per si voleu anar a aquestes URLs. Val? Així poguésseu anar mirant.
Vale, comencem. Estructura mínima d'un plugin. El mínim que ha de tindre un plugin perquè WordPress el reconegui i el pugui instal·lar. Un comentari. Val? Un comentari amb el nom de plugin. Seria el mínim que hauria de tindre. Clar, això, tu mires això i dius... Què és això? Vale. Li podem ficar més opcions. Si aneu allí al QR, ja us sortiran tot el que pots ficar-li en la capçalera, com el nom del plugin, la URL, qui l'ha programat, la descripció... Com més fiquem, al moment de que aparegui la pàgina dels plugins de WordPress, més informació donarem a l'usuari. Els hooks. Sabeu què són els hooks? Són punts claus repartits per tot el WordPress. Tant al core, com si està ben fet el tema que tenim, em portarà el tema, com altres plugins que tenim instal·lats, també em portaran. No inventéssim la roda. No volguéssim, quan féssim un plugin, no volguéssim inventar la roda. El WordPress està, en aquest sentit, està molt ben estructurat i té tots aquests hooks. Els hooks estan repartits en dos, accions i filtres. Les accions ens permeten insertar un codi per afegir una funcionalitat que no existeix. Els filtres el que fan és que modifiquen una funcionalitat que hi ha, com per exemple extraure dades, i tu la pots preprocessar i després mostrar la informació processada mitjançant aquests filtres. Els plugins et recomanen que un plugin com a mínim tingui el Register Activation Hook, que serveix per a afegir, bueno, que és el que s'executa quan nosaltres diem a un plugin activar, és el que s'executa. És a dir, si volem crear una taula a la base de dades, la crearem al hook de registre, o volem afegir un valor, el hook de desactivació, sí? El hook de desactivació, si, que és el que fa, el que diu, el desactivar, executa una funcionalitat, i el de desinstal·lar, quan ja seria que desinstal·lem el plugin, que la taula que hem creat seria, és l'ideal, val? La taula que han creat, els valors que li han ficat, desapareguen totalment i no deixa rastre del nostre plugin. Val? Si voleu, com a curiositat, a la URL esta, estan tots, o gairebé tots, no sé si tots, perquè n'hi ha moltíssims, tots els hooks que hi ha disponibles a WordPress. Val? Jo de quan en quan me fico a llegir-los. Dic, ostres, a veure si surt alguna cosa nova, perquè n'apareixen de nous quan canvien de versió. I dic, tinc 5 minuts, que és difícil tindre 5 minuts lliures. Dic, tinc 5 minuts, vaig a mirar. Ostres, i a vegades veig hooks i dius, això em serveix per a fer això que este client me va demanar i vaig dir que he fet 30.000 voltes. Pues, ostres, si hagués llegit abans este hook, ho hagués pogut fer. Val? Bueno, va, anem per feina. El que farem ara mateix, vos ensenyaré com fer un plugin per afegir el codi d'Analytics. Tan senzill com això. Aquí està tot el plugin. Això és un plugin que afegeix el codi d'Analytics. La capçalera i veig això. Què hi ha aquí? Tenim la funció AddAction. L'AddAction ens demana sobre executar una acció, està l'AddAction i l'AddFilter, i l'AddAction ens demana sobre quin hook farem aquesta acció. Jo m'ho fico aquí. El nom, la funció de callback, que és la funció que s'executarà al cridar aquesta acció, val? I després la prioritat i els arguments que li podem passar a la funció. La prioritat és perquè a una mateixa acció, un mateix hook, se poden executar moltíssimes funcions. Molts de plugins, pot cridar molta gent a la mateixa acció, doncs, en l'ordre de prioritat que s'executarà. Val? Com més baix sigui, més prompte. Normalment, aquí el plugin d'Analytics sempre et diuen que el codi estigui justament abans del body o al final del head. Doncs ficaríem una prioritat molt alta, un número molt alt, perquè es fiqués més cap a baix. Val? Només és això. I aquí és això i el que us deia. El VP Head, que és un dels hooks de WordPress, que inserta algo dins a la capçalera del WordPress, insertaríem el típic codi de Google Analytics. En això ja tenim el plugin que executa, el plugin que crea el codi de... que inserta el codi de Google Analytics. Què passa? Ostres, que tenim hardcodejat l'ID. Este plugin no el podem reutilitzar a un altre client. L'hauríem de crear, fer un altre plugin per a aquest altre client. Seria ràpid, sí, però tampoc ens interessa. ¿Vale? Per això, podem decidir millorar-lo. Com ho millorem? Afegint una pàgina
on ens demanarà l'ID d'Analytics per a poder fer instal·lar aquest plugin a molts de llocs i, vale? I que sigui totalment configurable per l'usuari. Què farem primer? El mateix, a l'acció de la modificació del menú, tenim la seva funció de callback que ens afegeix una pàgina d'opcions. Ja ho veiem. Jo sempre us ficaré la captura del developer resources. Aquí ho explica clar. Vale? Afegir una pàgina d'opcions on li han de passar el títol de la pàgina, que tindrà aquesta pàgina d'opcions, el nom del menú, els privilegis que ha de tindre l'usuari per a poder accedir a aquest menú, l'eslag del menú, la funció de callback i la posició que podríem veure aquest menú dins a les opcions. Fixem-nos bé, ens està dient que li fiquéssim l'usuari quins permisos ha de tindre per poder veure, però ens està dient aquí baix que la funció igualment ha de validar que este usuari tingui permisos. Com us diu això, el que fem és que a la funció callback, el primer que fem és dir-li, a preguntar-li, l'usuari pot gestionar les opcions? Sí? No. Si no les pot gestionar, ja fiquem la negació davant. Si no pot gestionar, matem el procés. El típic die de PHP, però aprofitant una de les funcions de WordPress que m'ho deixa molt guap. És un die més guapet. Val? Què fem aquí? Afegim un formulari. Val? El formulari en una funció post, per a què m'estic movent molt, potser? Val. És que ara ho vaig pensant. Val, una funció post que sempre, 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 si volen guardar la informació dels formularis al backend del WordPress, ha de cridar a options.php. L'action sempre ha de ser options.php. Val? Aquí ho fica. I el que farem aquí, si us fixeu, no he ficat ni un camp, bueno, sí, l'input, el submit, este sí que l'he ficat a mà, però no he ficat cap, ni cap input, ni cap label, no he ficat res aquí de la creació del formulari. Això és perquè utilitzarem les funcions natives del WordPress, ens ajudaran moltíssim. La primera és el settings field. L'únic que fa això és que ens afegeix els nonces. O sigui, els nonces són els verificadors que ens ajuden a verificar que les crides al formulari s'han realitzat des de la pàgina i no d'una manera externa, amb injeccions de codi, el que sigui. Sempre, sempre, sempre. Si el WordPress té una funció per a fer aquella acció, utilitzem la funció. Ja ho sé que serà una faena molt gran de recerca d'aquest tipus d'informació, però utilitzem-ho. Aquí el settings fields és això, li diem a quina opció de grup li han de ficar. I l'altra que tenim és el do section settings, que l'únic que fa és que ens pintarà totes les opcions, tots els camps que afegiguéssim a aquest formulari. Clar, això és molt bonic així, això, però clar, ara ve la part fosca, implementar-ho. Si ens fixem, aquí tornem a tindre un altre hook, l'admin init. L'admin init és dels primers que s'executa al moment d'obrir el backend del WordPress, el gestor del WordPress. I aquí és on definirem tots els camps que tindrà el nostre formulari. Un. Només necessitem un. Vale? Ara, per això us he fet aquest exemple, perquè en un en sortíem i no calia extendre molt més. Però, si us fixeu, la primera funció de callback que té aquesta té tres opcions. El register setting, add setting section i add settings field. Expliquem un a un què fa cada un. Vale, register setting. Aquí és on li direm a WordPress que permeti al nostre formulari guardar els valors que li volem introduir. Si no fem el register setting, el WordPress no ens deixarà. No ens deixarà passar perquè aquesta opció no està permesa dins de WordPress. No? La add setting section afegeix, ja ho diu el nom, afegeix una nova secció a la pàgina d'opcions. És on definim la nostra secció. I al final tenim el add settings fields, que seria afegir camps en aquesta secció. Tenim tres funcionetes que ens fan aquestes opcions. Que si mirem, la primera l'únic que fem és a la secció li afegim un simple text de què volem fer. Com més fàcil ho fer sempre per l'usuari, sempre millor. Ja sabeu que l'usuari a vegades és una mica, dient-ho fi, complicat.
Val? Atrás. Val? La segona funció el que farà és que ens mostrarà l'input, val? L'input que volem que on l'usuari ha de ficar el seu ID, val? Però si ens fixem, abans de mostrar l'input, el que fem és que agafem el valor que tenim a la base de dades. Per a que si ja l'hem utilitzat una vegada, si ja l'hem introduït aquest valor i ja l'hem guardat alguna vegada, ja l'usuari ja tingui allí que ja té aquell ID ficat. Què us fa amb la funció de getOption, on li diem l'opció, vale? I true o false, depenent de si volem que ens mostre tot l'array d'opcions o un específic. En aquest cas, jo vaig ficar, no vaig ficar res, per defecte està en false, i per això crido a l'options i a l'ID, que és el nom del camp. Va? I al final tenim la funció de validació del codi. Va? Aquí no sé si algú de vosaltres ha generat alguna vegada un plugin, ha creat alguna vegada un plugin? Sí? No veieu cap problema aquí? No veieu cap... Ah, ostres. Val. Us explico. En cap moment he validat la informació que l'usuari ha entrat. Val? Per favor, no ho féssiu mai. Això és un cau de hackejos, però que en 5 minuts el WordPress ja no funciona. Val? Us injectaran codi a la base de dades, tot s'hauria de sanitizar. Igual que aquí he fet un simple trim, això s'hauria de sanitizar. Per si l'usuari té ganes de tocar la moral o ens intenten hackejar, que el possible JavaScript que ens insertessin aquí a la base de dades o el que sigui no es pugui executar. Val? Això s'hauria de sanitizar, el sanitizi text field. Val. I ara, en tot això fet, l'únic que ve, el que tenim és tenim el mateix codi on primer agafem l'opció, igual que abans, agafem el valor de l'opció i el pintem al seu lloc. Amb això ja tindríem un plugin on l'usuari podria ficar el seu ID i el podria, ja està, i el podria deixar funcionant. Vale? Aquí tornem a estar el mateix. Hi ha un fallo molt gran, un error molt gran. No he tingut en compte d'escapar el valor de l'eco. Això són problemes de seguretat. Este eco s'hauria d'escapar. En la funció esc.html s'hauria d'escapar per evitar possibles mals usos d'aquest formulari. Va? Això tenim sempre en compte. Els inputs s'han de sanitizar quan l'usuari entra i s'han d'escapar. La informació, sempre que mostrem informació, sempre s'ha d'escapar per evitar hackejos. Això seria el resultat final. Amb totes aquestes funcions que han fet, tenim això. El títol de la pàgina, el text que han ficat de configuració i l'input i el botó de guardar. Si us fixeu, en cap moment jo li he dit que el formulari es guarda. A l'utilitzar les funcions natives de WordPress, el sistema ho fa automàticament. Val? No, per això dic, no intenteu inventar la roda. WordPress mos ho fica més fàcil. Com han dit aquest matí, WordPress ja és un framework que mos ho deixa tot ja tot ben preparat. No sé si heu estat aquest matí el de la Solema o el de l'Adrià, però ells m'han xafat una mica coses que tenia jo preparades, però bueno, no passa res, ho direm igualment. Però què passa? Al final, el codi queda així. Un arxiu llarguíssim, ara justament este no és llarg, però un arxiu llarguíssim, que això després per a mantindre-ho i anar ampliant les seves funcionalitats és mortal. Val? Després, d'aquí uns dies, jo entraré aquí i us dic, aquí, ostres, on estava l'input, on estava... Val? Malament. Per això, Indiana Jones torna a vindre la nostra ajuda. Val? Anem a estructurar el codi. No sé si la coneixíeu, el vppb.me, Val? Què és això? Això és simplement una plantilla de generació de plugins. Val? Mira, ho llegiré perquè no m'equivoque. És la plantilla de generació de plugins de manera estandarditzada i, sobretot, orientada a objectes.
Val? Us ho aconsello, utilitzeu-la. Si heu de fer un plugin, utilitzeu això. Us llevarà moltes hores de faena. Vale? Esta plantilla ja ve estructurada en la... igual que els plugins que hi ha al repositori del WordPress. És a dir, si volguéssiu publicar, en això ja estaria mantenint l'estructura de publicació. Com veieu, entreu en aquesta pàgina i l'únic que heu de fer és ficar el nom del plugin, l'Slack que voleu que tingui, vale? I està la informació com la URL, el nom del desenvolupador, URL, és molt fàcil. Feu això i ell ja us generarà tota l'estructura. Vale? I quan la descarregarà, ara us ensenyaré com és. Vale? És això. Vale? Tinc punt de làser? Ah, sí. Ho veieu bé? Més o menys. Val. Sí? Val, va. Perfecte. Com veieu, l'estructura que és primer tenim un arxiu principal on estirà, ara us ensenyaré, i després tenim tres carpetes. L'admin, includes, bueno, quatre. Language i public. L'estructura aquesta del plugin està preparada per a la internacionalització del plugin, si volguéssim. Podríem afegir-li les traduccions que volguéssim. És un punt important també d'utilitzar això. Què són aquestes carpetes? Vale, primer, si mirem l'index.php, que seria el més lògic, no hi ha res. Perfecte, és perquè si algú vol accedir, troba la carpeta i vol accedir, no pugui fer res. I aquí tenim el plugin. Primer que ens ha creat tota la capçalera que teníem aquí, perfecte. I després aquí ja comença a crear una sèrie d'includes per activar el plugin, desactivar. Quan activem ja tenim la classe aquí d'activació on podríem ficar aquí tota la seva funcionalitat, la classe de desactivació on podríem ficar la funcionalitat de desactivació, val? El tema de la internacionalització. No? Aquí serien unes funcions d'ajuda a tot el que faria el plugin i aquí és on hauríem de començar a treballar nosaltres. Val? Sobretot aquí no caldria modificar-ho, però com veiem, tenim dos grans opcions. El Define Admin Hooks, és a dir, tota la funcionalitat que volguéssim afegir al backend del WordPress l'aniríem afegint aquí i tota la funcionalitat que volguéssim que tingués al frontend l'afegim aquí. Ja estem separant. Estem separant i cada una anirà en el seu lloc. Com, per exemple, veiem que això anirà a Plugin Admin, en aquesta classe Plugin Admin, i les funcions del frontend aniran a la plugin public. Així ja comencem a separar aquesta informació. Ja, si falla alguna cosa del frontend, sabem que tenim que anar a la carpeta públic, i si falla alguna cosa del backend, sabem que tenim que anar a la carpeta admin. Va? Si anem a admin, aquí estan tastant les funcions que havia posat jo abans, són les mateixes funcions, però si ens fixem, és tot més curt. No hi ha tant de codi. Per què? Perquè amb els partials és on jo li inserto l'HTML. No mesclem dins d'una classe HTML si podem fer l'include. Són més o menys les bones pràctiques que hauríem de seguir. Val? Tenim l'opció de fer els includes de les plantilles, com si diguéssim, i no mesclar-ho. I el públic és on tenim el mateix cas. L'únic que fa és que ens agafa l'opció i ens inclou el que ha de tindre, el simple JavaScript. Amb això ja tindríem el mateix plugin d'una manera estructurada i fàcilment ampliable. Fàcilment podem agafar i podem afegir funcionalitats. Podríem crear més classes. No, aquí. Podríem crear més classes aquí i crear les seues carpetes. Això pot, les possibilitats de creixement que tindria el plugin aquí serien, per a nivell de desenvolupador, molt millors. Si us interessa, utilitzeu, si voleu fer plugins, perquè us millorarà la vida moltíssim. I aquí
ja seria on jo acabo i us dono pas a si teniu alguna pregunta. Molt bé, Jordi, doncs gràcies, una molt interessant la xerrada. Passem al torn de preguntes. Moltes gràcies per la ponència. Jo he estat temptat alguna vegada de fer algun plugin, però tinc aquesta, no vull dir por, sinó respecte, perquè, per exemple, avui, amb aquest matí que ha vingut el ponent, el Xavier Casares, del tema és a dir, que sigui vulnerable, no? I no sé si hi ha alguna manera de, lògicament, si provés un plugin el provaria amb una web de proves, però no sé si hi ha alguna manera de testar també si té alguna vulnerabilitat, que no surt la paraula. És a dir, si és vulnerable el plugin que jo he fet o no. Això ho desconec, però si tens en compte el que he dit, sempre de sanitizar els inputs, és a dir, que tot el que guardes al WordPress, sanitizar-ho. Això ja elimina moltes opcions de hackeig. I després, els ecos que fas, el codi que fiques, escapar-lo, les funcions que hi ha, ESC, HTML, JavaScript, el que sigui, hi ha unes quantes funcions d'escapat. En això ja millorarà moltíssim la seguretat del teu del plugin. I després, amb quina mesura el pots mantenir en el temps? És a dir, tu acabes de fer un plugin, aquell plugin mantindrà les regles en funció de les actualitzacions del WordPress, és a dir, el WordPress anirà actualitzant i, clar, potser tu aquell plugin pot ser que et quedi obsolet, no? Exactament. La pregunta... Això és... Tens temps? Ja. Yeah. Clar, és a dir, és anar mirant, el WordPress ja t'avisa, estan els deprecats, els abandonaments i els abandonaments durs. Primer, t'avisa que es va abandonant, hi ha una certa versió que abandona completament aquelles funcions. S'hauria d'anar revisant. Jo, abans m'ho preguntava, però tu no has publicat cap plugin? Dic, no he publicat cap plugin perquè no tinc temps de poder fer este manteniment. Jo faig plugins a mida per als clients de l'empresa que treballo i llavors sí que podem fer el manteniment, però jo publicar un plugin, ostres, és que... Sí, és que a cada versió l'hauríem de provar, l'hauríem de mirar, entre això i les filles, i és que se'm fa impossible. Moltes gràcies. Sí. Hola, moltes gràcies per la xerrada. I la meva pregunta està més relacionada, bueno, una mica relacionada amb el que ha dit el company. Voldria saber... potser pots respondre tu o una altra persona, com de difícil o fàcil és testejar un plugin i, bueno, si es pot resumir de manera fàcil com fer-ho. Testejar en quin sentit? En la funcionalitat, per exemple. Perquè, clar, entenc que si fa servir els hooks o el framework de WordPress, entenc que s'ha de guiar tot això o, bueno, no sé, si algú sap com es fa o si ho ha provat o no sé. Home, el test principal és com l'utilitza l'usuari. Ja. Sí, que jo us he ensenyat esta plantilla. Esta plantilla, al moment de fer testos unitaris, és complicat. És complicat. Val? Sí que hi ha una altra plantilla que per aquí tinc... Val. Que seria... Val. Esta, que ja ens inclou una sèrie... Bueno, ja podem afegir llibreries en Composer, val. Ja podem fer testos unitaris, seria millor utilitzar això, però és bastant més complicat. Val. Si t'atreveixes, només és aquí el WordPress plugin Boilerplate Powered. WordPress, mira, us fico, està al GitHub, el WordPress plugin Boilerplate Powered. Seria com una evolució de l'vppb.me, però en esteroides. Vale?
basat en Symfony? No. Ah. No. Això vale. És una plantilla per afegir WordPress que ja disposa de Composer. Vale. Vale? Per a gestionar tots els paquets que li afegim, vale. I ho pots fer via Composer per a fer el manteniment, les actualitzacions del plugin. Vale. Pel Symfony no. Vale. Sí que es podria fer en un Symfony algun plugin, però... No, ho deia per al tema dels testos unitaris. Sí, este sí que aporta ja directament testos integrats per a que els pugues fer. Ah, vale, però no és... Vale. Va. ¿Puedes contar algo sobre cómo se hace el acceso a base de datos? No te hace falta. Si utilizas las funciones de WordPress... Sí, no, digo las funciones de WordPress para acceder a base de datos. ¿Cómo es? ¿Funciones o utiliza un sistema de ORM como Magento, por ahí? Pues no sé. No, ahora... no, tiene las funciones. Sí que tiene... algunas funciones de insert, de update, que lo puedes hacer manualmente, pero no te lo aconsejo. Las funciones, tú en el register field, tú ya le dices a WordPress que este campo, una vez se haga el submit, se guarda. Te olvidas. Entiendo. ¿Vale? No hace falta que tú te preocupes de cómo hacer el acceso a la base de datos o cómo recuperar esta información. En el register field le dices que se puede guardar y en el get option recuperas este valor. ¿Vale? Es que no lo había entendido, disculpa. No te preocupes. Quan creus que hem de fer un plugin i quan creus que podem posar un petit codi, per exemple, rotllo amb el codi snippets? No? És a dir, fins a quin punt hem de desenvolupar... Home, fer un plugin per ficar el codi d'Analytics és una burrada. Clar, és que, clar. Val? I a part... No féssiu ús mai d'un plugin així, eh? És totalment incompatible amb la GDPR. Aquí en cap moment han validat que l'usuari hagi acceptat les cookies ni res, sobretot. Teniu en compte, eh? No féssiu, que això es publica, no féssiu cas, no utilitzeu un plugin així. Clar, crear un plugin per 30 línies de codi no té sentit. Potser seria millor ficar-ho al Functions, en este cas. Però tampoc si hi ha cap gran problema, hi ha plugins que n'ha funcionat tan minuda, el rendiment del WordPress ni se n'enterarà. És a dir, clar, este plugin, tu dius, ostres, aquesta funcionalitat tan minuda l'he fet un plugin. Sí, perquè potser tindràs un altre client que també necessitarà aquesta funcionalitat. Què faràs, copiar, pegar o insertar el plugin? Doncs pujaràs el plugin i l'activaràs, ja està. Disculpa, Jordi. Bueno, primer, gràcies per la ponència, molt interessant. Des de la meva desconeixença de no haver fet, que m'ha passat com a company, que algunes vegades vull arrencar, però per falta de temps no, sempre se me queda en un projecte. Has dit que a l'utilitzar els hooks, ell ja te crea i ja te guarda a la base de dades, no, doncs, bueno, a aquest camp. Amb el register settings, la funció register settings. Ai, sí, perdona. Sí, disculpa. Ja se't guarda a la base de dades... el camp aquest que havies ficat tu de, bueno, per l'ID del Google Analytics. I on ho guardo això? Creo una taula nova no, o on ho guardo això? No, Options. Ah, l'Options crea un camp nou i va guardant allà tota la informació. Que... Vale, perfecte, gràcies. De res. Alguna pregunta més? No, és un fort aplaudiment pel Jordi, sisplau. Gràcies.